tots i totes, un dia més i un dia menys. I de segur que esteu preguntant-vos, quina és l'activitat que t'he preparada per avui? Doncs és super divertida. A mi m'agrada molt jugar amb els meus amics i amigues als jocs de mímica, com per exemple el Gestos o en el party sempre em toca a mi fer la prova ISA. Bueno, he de dir que també és veritat que em tenen un poc de consentida i a mi em deixen fer-la, perquè com saben que m'encanta, pues em deixen. Bé, aleshores, vaig a ensenyar-vos com preparar un joc fàcilment a casa. Podeu fer-ho de diverses formes. Imprimint d'internet les fitxes, que n'hi ha un muntó, com he fet jo, per exemple. Però si voleu podeu ser més originals i podeu pintar-ho, podeu escriure-ho vosaltres mateixa o en aquest moment inventar-lo i comentar-li-ho a l'orelleta. Sí. Bé, aquestes són les targetes que jo he preparat, d'acord? Cada una estan classificades per animals, objectes, instruments, transport, roba, accions, però realment podeu posar el que vosaltres vulgueu, pel·lícules, personatges, menjar, el que vulgueu. I bé, ara que ja vos ha donat la idea de com preparar este joc, vaig a veure si sou capaços de descobrir quina és la que em toca a mi fer. Val? Anem allà. Vaig a agarrar una a l'azar. Esta, vale? Però no vaig a ensenyar-vos-la. Teniu que encertar el que estic fent. Val, ja la tinc. Sabeu què és? Vinga, vaig a fer la següent. A veure... Que no siga molt difícil. Esta m'agrada molt. És un animal. A veure si encerteu quin és. Estic passant molt guapa. A veure. Vinga, esta. Ui, que chunga. Esta és difícil. Bueno, ja vos he deixat la meua mímica. Lo primer era un objecte, lo segon un animal i el tercer era una acció. Ara espere que a este número de telèfon m'envieu les vostres propostes i així a veure si jo també ho encerte. Així que res, xics i xiques, ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!